hem vist una situació així, diem, de l'estat de la sorra. Les previsions i els experts mediambientals i els veïns que coneixen molt bé la mar de Lloret saben que les temporades de llevant arribaran o han d'arribar i que la situació de la sorra no serà la que tenim tan greu que tenim ara mateix. Sembla ser que s'ha quantificat els danys amb un valor de 477.000 euros. Aquí no hi tinc clar si també hi va la reposició de sorra o no, o si l'haurem de fer nosaltres a part, però en principi amb aquesta nova escullera que s'hauria de construir salvaguardaríem com a mínim el que és la passada marítima del passeig de Torrelantina i Monestri, que per nosaltres és molt important. Sí que és veritat que ens trobem que una part de la sorra de les nostres dues platges més importants, la platja de Lloret i la platja de Fanals, no hi és. I tota l'economia relacionada, les guinguetes, els xinguitos, les hamaques, les caiacs, tota l'economia, els ports nàutics, tota l'economia que està relacionada amb l'economia blava, amb l'economia del mar, doncs la meitat de la platja ara mateix no la podem utilitzar. No? Ara estem esperant, perquè encara és d'hora, estem a abril i encara doncs, hi ha un cert marge, però sí que des de l'Ajuntament ja estem treballant totes les possibilitats que ens permet la llei i els sistemes tècnics per veure quines són les decisions a prendre. Els últims anys, evidentment, l'estrella d'aquest fons de contingència ha sigut el moviment de sorra, que l'hem hagut d'assumir nosaltres, malgrat no tenir cap competència sobre el que és el tema de platges. Costa reticent a moure sorres, creu més en models naturals de platja, però esclar, en zones urbanes això ara és impossible, i per tant els ajuntaments hem d'assumir aquests moments algunes altres despeses que no ens pertoquen, però si vols tenir la platja en perfecte estat de revista has d'assumir-ho. Hem d'esperar que vinguin aquests temporals de llevant que pertoquen i que han de vindre i que normalment venen i que redistribueixen la sorra de forma natural, però un cop doncs, ja acabi aquestes dates que normalment arriben aquests temporals i no s'hagi fet la redistribució natural que pertoca, l'Ajuntament ho farà ràpidament per garantir que en la mesura del possible i quan abans millor la sorra estigui en perfecte estat perquè tota aquesta economia al voltant de la sorra i l'economia blava doncs, pugui funcionar. O sigui que en un moment determinat vam decidir delimitar en pals, conjuntament amb el parc natural, tot el que són les diferents zones, les zones de pesca, les zones de gossos i les zones d'aparcaments o les zones d'aparcaments reservats per a persones amb mobilitat reduïda. Ho fem d'una manera sostenible perquè durant molt de temps se feia passant una màquina, se contractava una màquina i es netejava tota la platja, però això anava, era contrari, en sentit contrari, a el que s'hi veu està passant. No? Se veu molt clarament les zones delimitades per aparcament, on no poden accedir cotxes, com està creixent la flora autòctona, que també ens ajuda a protegir el delta, i a les zones no, reservades per aparcament pues, ja veu que no creix absolutament res. Per tant, hem de trobar este win-win com una platja verge que és, de tota la singularitat que està tenint no, la polèmica sobre el delta i la protecció del delta, segurament la part d'eucaliptus és aquella que es veu menys afectada o no es veu negativament afectada perquè som aquells que estem guanyant terreny, així com el trabucador, no? Segurament pels moviments que hi ha a nivell marítim, però sí que és cert que aquí doncs, hi ha una acumulació d'arena que en un moment determinat, si es tira endavant aquella, no? Aquella voluntat de protecció del delta vinculada a tirar sorres, doncs segurament una part se podran agafar d'aquí.